Un ictus és una malaltia neurològica greu en què de forma sobtada es produeix una alteració de les funcions cerebrals degut a un problema del flux sanguini cerebral. Bàsicament hi ha dos tipus diferents d'ictus. L'ictus isquèmic, que també és conegut com infart cerebral o embòlia, en la que es produeix una interrupció del flux sanguini cerebral, i l'altre tipus d'ictus és l'ictus hemorràgic, en la que es produeix una ruptura d'una de les artèries cerebrals. L'ictus és una malaltia molt, molt freqüent, sobretot és més freqüent en gent d'edat avançada, gent gran. Al llarg de la vida, una de cada sis persones patiran un ictus, i en Espanya l'ictus és la primera causa de mort entre les dones. La majoria dels símptomes d'un ictus apareixen de forma sobtada. Les funcions del cervell estan molt localitzades i llavors els símptomes dependrà d'on hi ha hagut el problema de la circulació d'aquella zona. I els símptomes que pot donar bàsicament és una alteració de la parla, un problema del llenguatge, una alteració de la visió i una debilitat o pèrdua de força de qualsevol de les extremitats, cama o braços. Hi ha molts tipus de factors de risc que propicien tenir un ictus. L'edat és un dels principals factors, però també la hipertensió, xifres de colesterol elevat, la diabetes, la inactivitat física i el consum de tòxics, sobretot el tabac, l'alcohol i altres drogues. Si controlem aquests factors de risc, el risc que tenim de patir un ictus disminueix molt. Es coneix com a codi ictus l'organització de l'assistència al pacient amb ictus a les primeres hores de la malaltia, i l'objectiu és obrir l'artèria que està tapada mitjançant uns fàrmacs o uns catèters, i això és molt important perquè cada minut que passa en un ictus es perden 2 milions de neurones. En general es pot dir que cada 3 persones que pateixen un ictus, una es recuperarà bé, una tindrà seqüeles importants i una altra morirà els mesos següents. Tenim la rehabilitació, que ajuda en aquesta milloria en els mesos següents a l'ictus i que també ajuda al pacient a adaptar-se a les seqüeles que té. Pues la bona notícia és que una gran part del risc d'ictus es pot evitar mitjançant hàbits de vida saludable. Fins un 80% del risc s'evita fent una dieta sana, fent exercici de forma regular, evitant l'obesitat i evitant el consum de tòxics.